L'Eclipsi és una tragicomèdia musical eh, en el que podem veure com eh, moltes vegades en la condició humana podem passar i en les nostres vides podem passar de la llum a l'ombra, de l'amor al desamor, del paradís a l'infern en, en un instant. I d'alguna manera amb aquest eclipsi el que, el que passa és això. L'obra comença, l'òpera comença amb un casament en un dia luminós en el que tot és fantàstic eh, i, per, i a partir d'aquest eclipsi el que passa és que el casament passa a ser de nit i en un cementiri. Eh, amb aquest cementiri el que passa és eh, que apareixen els monstres de les relacions amoroses. Apareix la gelosia, apareix la, la inseguretat en l'altre, apareix les inseguretats en, en un mateix, que són de vegades les més terribles, i sobretot el més terrible que apareix, eh, que són la necessitat de moltes persones d'eclipsar de, de, els altres. Crec que és una, una gran tragicomèdia sobre com som les persones de vegades, eh, moltes vegades per amor, també eclipsem a les persones eh, volent que, que siguin els nostres desitjos. I és una òpera en la, que, en la que sobretot hi ha un personatge que té una gran voluntat en eclipsar el, qual, qualsevol persona que tingui un pròpia, fins i tot la, la seva filla.